En una Espanya marcada per la crisi política, social i colonial, el 13 de setembre de 1923, el capità general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera, es va revoltar i va donar un cop d'estat contra el govern espanyol, amb el vistiplau del rei Alfons XIII, que es va convertir en còmplice de la instauració de la dictadura. Primo de Rivera va justificar la seva acció com una solució per posar fi a la crisi política i a la conflictivitat social que vivia el país. Segons els colpistes, algunes de les causes que els van portar a donar el cop d'estat van ser la inestabilitat del sistema polític parlamentari de la restauració i el seu desprestigi a causa del continuat frau electoral. Tot allò del tema dels cacics que vam veure en el capítol de la restauració. La lluita contra el terrorisme i el desordre social que podia portar a l'esclat d'una revolució social. El perill del trencament d'Espanya davant el creixement dels nacionalismes, com per exemple el de Catalunya. I una altra cosa que va ser decisiva era el descontent de l'exèrcit després de la gran derrota d'Anual en la Guerra del Marroc i el desig d'evitar que les Corts demanessin responsabilitats arran de l'anomenat expedient Picasso. Però la realitat era que el veritable objectiu de la dictadura era evitar que el sistema polític parlamentari espanyol acabés democratitzant-se. I és que en el moment en el qual Primo de Rivera va alçar-se contra el sistema de la restauració, el govern de concentració nacional de García Prieto volia iniciar un procés de reforma de la Constitució de 1876, que hauria suposat capgirar la llei electoral, el sistema de torn de partits i les relacions laborals, a més de limitar el poder del qual gaudia el monarca. Miguel Primo de Rivera va rebre el suport de els militars, els polítics propers a la monarquia, bona part de la classe dirigent i de la burgesia rural i urbana que van rebre el cop d'estat com una solució als seus problemes. Pensaven que amb un poder fort es podria controlar el radicalisme social, cosa que els polítics semblava que havien estat incapaços. L'Església, també. Però en aquests grups que donaven suport a la dictadura va sumar-se també al PSOE de manera sorprenent, convençuts que Primo de Rivera tenia de debò interès en aconseguir el benestar de la classe treballadora. PSOE i UGT creien que la dictadura era l'única solució que podia acabar amb la conflictivitat social i consolidar una burgesia forta que pogués acabar amb el subdesenvolupament del país i amb unes estructures socioeconòmiques que estaven molt endarrerides. En una primera etapa, des del triomf del cop d'estat al 1923 i fins al 1925, Miguel Primo de Rivera es va anomenar ministre únic i va governar assessorat per un directori militar, els membres del qual eren inicialment militars, tot i que aviat va incloure personalitats civils com, per exemple, José Calvo Sotelo en el Ministeri d'Hisenda o Eduardo Aunós en el Ministeri de Treball. Les primeres mesures del directori militar van mostrar el seu caràcter dictatorial i l'objectiu d'acabar amb la vella política de la restauració. Amb què? Doncs, per exemple, amb la suspensió de la Constitució, la dissolució de les Corts, el cessament de les autoritats civils, la prohibició de les activitats dels partits polítics i dels sindicats, la censura a la premsa
I tot això acompanyat també de la militarització de l'ordre públic i la repressió de l'obrerisme. Bé, a més, com que un dels principals objectius del dictador era eliminar el caciquisme, va elaborar-se un estatut municipal, un altre de provincial, i es van dissoldre els ajuntaments, que van ser substituïts per unes juntes integrades pels contribuents més influents de cada localitat. Però aviat es va veure que tot era una gran farsa. Es van eliminar les eleccions i la renovació política va ser només el canvi d'uns cacics per uns altres. Durant aquesta primera etapa de la dictadura, el conflicte del Marroc va centrar l'interès de Primo de Rivera, que va assumir personalment l'alt comissionat del Marroc el 1924. Un any després, en col·laboració amb França, va organitzar-se el desembarcament de Lucemas, que va saldar-se amb un gran èxit militar espanyol. Després d'acumular unes quantes derrotes, Abdelkrim va rendir-se i va entregar-se a les autoritats franceses. A partir de 1927, l'exèrcit espanyol donaria per acabada la pacificació i l'ocupació efectiva de tot el protectorat. A partir de 1925, un govern civil presidit per Primo de Rivera va substituir el directori militar. Aquest nou directori civil estava composat per tecnòcrates, recordeu que són especialistes o tècnics en una matèria, i també per polítics, tot i que el pes dels militars va continuar sempre sent important i el règim no va deixar de ser mai una dictadura. Amb la intenció de donar-li continuïtat i permanència, es va iniciar un procés per consolidar aquell nou estat i evitar un possible retorn al sistema de la restauració. El 1927 va crear-se l'Assemblea Nacional Consultiva, de caràcter corporatiu, perquè els seus membres no eren escollits per sufragi, sinó per designació entre ciutadans pertanyents a les grans institucions públiques i corporatives. Per promoure l'adhesió al nou sistema, va crear-se un nou partit polític, la Unió Patriòtica, el partit únic que havia de legitimar la política del govern sota el lema «Espanya, una, grande e indivisible». Era un partit antidemocràtic, antiparlamentari, antiliberal i anticomunista, proper al feixisme. No hem d'oblidar que el model i la influència del feixisme italià van ser molt clares en aquesta etapa de la dictadura. Recordeu que el feixisme havia arribat a Itàlia l'any 1922 de la mà de Benito Mussolini. Les actuacions del govern en matèria econòmica van ser la nacionalització d'importants sectors de l'economia, el proteccionisme industrial i l'augment de l'intervencionisme de l'Estat. La dictadura va beneficiar-se de la bona situació econòmica i internacional dels feliços anys 20. I el règim va iniciar un programa per fomentar la indústria i les infraestructures. Va crear-se el Consejo de la Economía Nacional per crear un pla econòmic que regulés la indústria. El govern va aprovar el Decret de Protecció de la Indústria Nacional, que preveia la concessió d'ajudes estatals a les empreses que no podien competir amb l'exterior. També van concedir-se grans monopolis, com el de la telefonia, a la Companyia Telefònica Nacional d'Espanya, per exemple, a Catalunya, expropiant a la línia de la Mancomunitat. O, per exemple, entregant l'exclusivitat de la importació del refinatge de la distribució i venda de petroli a la companyia CAMSA, un monopoli estatal per a l'abastiment dels hidrocarburs.
En el terreny agrari no es van dedicar gaires esforços per acabar amb els problemes de l'agricultura. Es va promoure el regadiu mitjançant la creació de les confederacions hidrogràfiques que pretenien l'aprofitament dels recursos hidràulics de les conques dels grans rius espanyols. En el terreny social, la dictadura va posar en marxa un model de regulació del treball que pretenia eliminar els conflictes laborals mitjançant la intervenció de l'Estat. La integració dels sectors moderats del moviment obrer, com de la UGT, i la repressió de les organitzacions més radicals com ho eren la CNT o el Partit Comunista Espanyol. Amb aquesta finalitat va crear-se l'Organització Corporativa Nacional, un sistema de sindicalisme vertical que el que feia que agrupava patrons i obrers en grans corporacions i que regulava els conflictes laborals a través de la formació de comitès paritaris formats per un nombre igual de patrons i obrers. La seva missió era la reglamentació dels salaris i de les condicions de treball i també la mediació i l'arbitratge en cas de conflicte. Mentre va ser capità general de Catalunya, Miguel Primo de Rivera no havia manifestat cap tipus d'hostilitat cap al catalanisme. Fins i tot, en alguna ocasió, havia manifestat el seu respecte per la llengua, les tradicions i la cultura catalana. Per això bona part de la burgesia conservadora i els dirigents de la Lliga Regionalista li havien donat el seu suport a l'inici del cop d'estat. El que no s'imaginaven era el component anticatalanista que aviat adoptaria la dictadura i que va portar que el catalanisme i l'obrerisme passessin a actuar a la clandestinitat durant la dictadura. Així doncs, la dictadura va significar la prohibició de tots els partits polítics catalanistes, fins i tot la pròpia Lliga Regionalista, que va passar d'acollir la dictadura amb una certa simpatia a no col·laborar-hi per les mesures repressores cap a la cultura catalana. Però com a partit d'ordre, tampoc va sumar-se a aquells que volien fer servir la violència per tombar el règim, Això tampoc. El principal nucli opositor van ser les forces republicanes i el catalanisme d'esquerres, com per exemple Acció Catalana o la Unió Socialista de Catalunya. La dictadura va comportar l'extinció de la Mancomunitat. La Mancomunitat de Catalunya, inicialment, va passar a ser dirigida per un destacat anticatalanista com era Alfons Sala, fins que el 1925 va ser dissolta definitivament. La dictadura també va representar la prohibició de la llengua. Penseu que fins i tot l'Església va haver de fer les seves comunicacions orals i escrites en castellà. També la prohibició de la bandera catalana. I la repressió del catalanisme va afectar també a moltes institucions de caràcter divers. Per exemple, van ser clausurats un bon nombre d'institucions catalanistes com Ateneu, Societats Recreatives o associacions corals en un clar intent de castellanitzar la vida pública del país. Inclús, per exemple, la celebració dels Jocs Florals va ser prohibida i l'Orfeó Català o l'Orfeó Gracienc van ser clausurats el 1925.
i les columnes de Puig i Cadafalch a Montjuïc van ser demolides el 1929. Inclús la persecució del catalanisme va arribar al Barça amb el tancament del camp de les Corts quan una part del públic va xiular la interpretació de l'himne espanyol en un partit celebrat en homenatge a l'Orfeó català. També la dictadura va imposar la censura a la premsa diària i a la publicació de llibres, però l'acció més destacada va ser l'expedició militar que Francesc Macià, que es trobava exiliat a França, va protagonitzar amb la intenció de penetrar a Catalunya des de Prats de Molló el mes de novembre de l'any 1925. Les autoritats franceses van avortar l'intent i van detenir Macià, el procés del qual va convertir-se en un judici públic contra la dictadura i va donar una gran popularitat al dirigent republicà. L'oposició a Primo de Rivera va ser una barreja de forces polítiques i socials integrada per alguns dels líders dels partits dinàstics, dels republicans, catalanistes, comunistes, anarquistes, inclús sectors de l'exèrcit i intel·lectuals. Els antics partits del torn de la restauració van criticar la durada excessiva de la dictadura i davant de la seva institucionalització des del 1925, alguns dirigents liberals i conservadors van participar en conspiracions militars per enderrocar la dictadura, com per exemple l'anomenada Sanjuanada de 1925. 26, un cop d'estat que va ser frustrat, però que posava de manifest la crisi de la dictadura. La dictadura també va exercir un fort control sobre els intel·lectuals i el món universitari mitjançant la censura i la limitació de la llibertat de càtedra universitària. Així doncs, molts dels intel·lectuals que havien donat el seu suport inicial a la dictadura van haver de marxar a l'exili, com per exemple Miguel de Unamuno, que va ser desterrat a Fuerteventura. A més, el tancament d'algunes universitats va derivar en protestes d'estudiants que van ser l'origen d'un gran sindicat estudiantil, la Federació Universitària Espanyola, una organització d'oposició que va promoure actes a favor de la República per tot el país. Però el conflicte polític més persistent del període es produiria amb el republicanisme i el catalanisme. L'oposició dels republicans al règim va ser sempre permanent i va donar lloc a l'organització de l'anomenada Aliança Republicana, que va aconseguir unir les diferents faccions del republicanisme i desenvolupar una àmplia campanya contra el rei i contra el dictador a l'exterior del país. Per la seva banda, el PSOE no va participar en les diferents conspiracions contra la dictadura. Penseu que no va ser fins l'any 1929 que els socialistes no van rebutjar els intents continuistes del règim i van pronunciar-se a favor de la sortida republicana. L'oposició al règim va anar creixent i era molt diversa. A més, va créixer el descontentament també entre el propi exèrcit. El fracàs de la dictadura de Primo de Rivera per solucionar els problemes derivats de la crisi econòmica i la manca de suport social del règim van provocar que el 20 de gener de 1930, quan el rei es va convèncer que la dictadura era un perill per a la supervivència de la monarquia, Alfons XIII va optar per retirar la seva confiança al dictador, tot forçant la seva dimissió i el seu exili a França el 27 de gener de 1930, on va morir dos mesos més tard. El general Dámaso Berenguer va ser l'encarregat de substituir Primo de Rivera amb la missió d'organitzar un procés electoral que, de forma progressiva, permetés el retorn a la normalitat constitucional i salvés la monarquia d'Alfons XIII, que estava totalment desacreditada pel suport que li havia donat a la dictadura.
l'oposició va començar a organitzar-se i l'agost de 1930 els republicans, els catalanistes d'esquerra i el PSOE van reunir-se a Sant Sebastià per preparar una plataforma d'acció conjunta contra la monarquia. Hi van assistir, per exemple, a Manuel Azaña, de Acción Republicana, o Alejandro Lerroux, de Alianza Republicana, entre molts altres, eh? El pacte de Sant Sebastià va ser un acord oral entre les diferents opcions que estaven allà representades, però que no va ser recollit en cap document. L'acord consistia bàsicament en la necessitat d'enderrocar la monarquia a través d'un programa mínim per presentar-se a les eleccions i constituir un comitè revolucionari que s'hauria de convertir en el govern provisional de la futura república. L'acord suposava que s'establiria la república, per la força si era necessari, i que es donaria pas a un nou règim que garantís la llibertat política i religiosa, que es convocarien corts constituents i que es permetria a les regions que ho desitgessin tenir el seu estatut d'autonomia. En el pacte, els signants reconeixien el dret a l'autodeterminació del poble català, concretat en el projecte d'Estatut d'Autonomia. Bueno, paral·lelament a tot això, el general Berenguer va ser incapaç de complir la tasca encomanada i el febrer de 1931 va ser substituït per l'almirall Juan Bautista Aznar, en el que seria el darrer gabinet de la monarquia. El govern, integrat per totes les forces monàrquiques, inclosa la Lliga Regionalista, tenia com a objectiu redreçar el règim de la restauració com si res no hagués passat. Aleshores, Aznar va posar en marxa uns comicis, unes eleccions, als tres nivells establerts: municipals, provincials i legislatives. El nou govern va decidir convocar en primer lloc les eleccions municipals, ja que les considerava les menys perilloses, les menys perilloses per la monarquia, i va fixar-les pel dia 12 d'abril de 1931. En aquest context, però, la convocatòria d'eleccions municipals i provincials feta pel govern va convertir-se en un autèntic plebiscit per al rei Alfons XIII, que s'havia compromès excessivament amb la dictadura. Vaja, en definitiva, el 12 d'abril de 1931 no va votar-se cap govern municipal, sinó que va votar-se si s'estava a favor o en contra de la monarquia. I què va passar? Doncs us espero en el proper vídeo sobre la Segona República. Moltes gràcies!